Comencem per la Nora. Ho ha fet molt bé, però a vegades s'ha encallat una mica. S'ha encallat una mica. Aitor. Que la Blanca ho ha preparat molt, però al principi es notava que teníem una mica de vergonya. Oriol? Sí, igual que l'Aitor. Nayara? Que ho ha fet molt bé, però s'han quedat en trossos, però es nota molt que s'ho han preparat. Àgata? Ho ha fet bé, però s'ha equivocat amb unes quantes coses. En quines? Com el de fer de casa. Pau? S'ho podria haver preparat més. Sí? Com, en què ho has notat? Perquè s'ha encallat. Xènia? Que fa molt bé. Júlia? Que ho ha fet molt bé. D'acord. Julià? Que ho ha fet molt bé, però ha sigut una mica molt curt. Perdó, ha sigut una mica? Molt curt. Curt. Potser t'hauria agradat més si la Blanca, abans de començar, t'hagués dit que llegiria un tros del conte, perquè tu potser t'esperaves tot el conte, oi? Val. Biel. No sé si ho estudiaré gaire bé, perquè hi ha moltes coses que no... ella encara té que aprendre. Teniu que pensar que ella encara és el primer i li falta un any, i nosaltres ja els hem fet tots dos. Ja, tu vols dir que els que heu dit que ho hauria hagut de llegir millor, ho esteu pensant com si la Blanca fes segon. Sí. I que clar, per el temps que fa que ha après a llegir, déu-n'hi-do el bé que ho ha fet, vols dir això? Molt bé. Míriam, què volies dir tu? És que m'ha fet molt bé. Sí? Didac? Doncs que m'ha agradat molt, però hi ha dues coses que no m'han fet res. Com per exemple? Doncs que el Carlitos havia fet una cosa i jo m'esperava que les mallaria tots tres. Però això és una crítica bona o dolenta? Crec que a mig destructiu, a mig conto. Perquè de vegades els contes ens sorprenen. I això és xulo també, no? Jo pensava que els dos que van aquí a l'Oca anem a casa de la vida que estava més ben feta. Ona. Pare! Ainhoa, i acabem? D'acord. Blanca, i tu com creus que ho has fet? Sisplau. Tu creus que ho has fet bé? T'ho havies preparat? Sí? I t'ha sortit com t'esperaves? Sí? Doncs molt bé.